I estratègicament, també, nosaltres el que vam dir és que hi ha una sèrie de negocis tan importants a través dels anys que quasi millor, sense el quasi, que els tinguem amb una societat a banda, a part i cotitzada, que és Criteria. I per tant, vam agafar les participacions industrials, som el primer inversor institucional espanyol, el primer, i ho vam posar en una societat que es diu Criteria. Vam posar el grup assegurador, que ja en el mes de juny d'aquest any és el segon grup assegurador en primes espanyol, el primer és Mapfre i ja som els segons. I les participacions internacionals, Xina, Amèrica, Europa Central, Portugal, banca per internet, etcètera, etcètera, i ho vam posar allà dins. I ho vam treure a borsa, l'última sortida a borsa important, 10 d'octubre del 2007. I vam compartir tot això a borsa amb els nostres accionistes. I hem complert amb tot el que es va dir institucionalment i amb els nostres accionistes en Criteri, en termes de dividendo, tipus d'inversió, evolució de les inversions. Evidentment que la cotització ha baixat, però m'agrada recordar que és la companyia que més ha pujat respecte a l'IBEX i per tant, i de totes les holdings, la que menys descompte té. Hem profunditzat molt els nostres negocis a Espanya, molt, i hem donat prioritat a la banca de particulars i d'empreses, com veureu. Hem crescut internacionalment i ens hem posicionat en el moment més difícil de la crisi, però amb l'avantatge de la crisi, perquè mai hauríem pogut posicionar-nos on ens hem posicionat de moment, ja seguirem creixent com està, ara no toca, ara hem de madurar, i hem tret Criteria a borsa. I en aquesta crisi hem fet una gestió anticipada, prudent i adaptada. I ens vam anticipar i vam dir, ve crisi i vam prendre decisions, dures decisions, dures decisions. Vam ser els primers en tancar oficines, vam ser la primera institució que va destinar 900 persones alliberades any 2007, gener 2008, al tema de morositat i de promocions immobiliàries, etc. etc. Però vam mantenir inversions en tecnologia i estructura de despeses, no retall de despeses, temes estructurals. Hem cuidat solvència i liquiditat al màxim i seguim amb les regles del joc actual sent l'entitat més solvent i més líquida. Basilea 3 canvia les regles del joc. Hem cuidat de preus i de marges. Hem cuidat molt l'estructura de costos i de risc i morositat. Doncs tot això és insuficient. Tot això és insuficient perquè els problemes són grans. Cada dia ens examinem a nosaltres mateixos i jo cada dia dic que és insuficient. És insuficient en termes de creixement, tenim que créixer més amb l'estructura que tenim i en aquest camí estem, amb prudència, evidentment, i és insuficient tot el que estem fent perquè si això ha de continuar amb el mateix tarannà i la mateixa intensitat els propers mesos, això ens ha de portar a ser millors, esforçant-nos més i per tant examinant-nos diàriament. Ja sé que és incòmode, que no és agradable, però amb aquest exercici hi som. Ho teniu a la presentació i no ho repassaré. Som una entitat de clients. Tenim la nostra clientela segmentada. Som líders en banca privada després de la compra que vam fer de Morgan Stanley, una plantilla excel·lent de gestors i uns clients estupendos i per tant tenim una banca privada en aquests moments líder a Espanya. La nostra banca personal i la nostra banca particular, que és el pilar bàsic. Hem creat en aquests anys 2 centres de banca corporativa i 89 centres especialitzats en banca d'empreses. Tenim la major xarxa d'oficines i la major innovació tecnològica en el que és banca per internet. Hem avançat en penetració. El 20,6% dels clients dels espanyols bancaritzats són clients de la Caixa, el 20,6. Hi ha molts infidels que ens comparteixen. Tenim el 15,3% de les nòmines espanyoles, el 13,1% de les pensions domiciliades a la Caixa, déu-n'hi-do, el 15,3% de totes les nòmines. A Catalunya una miqueta més, hi ha menys infidels. De plans de pensions, el 16,1%. De fons d'inversió, ens hem mogut del 5,5 al 10,7, en volem més, amb línia oberta, el 30,8% dels espanyols que funcionen per internet ho fan amb la Caixa, facturació de targetes, el 17. Tenim un model a mida per banca personal, un model especialista per als segments que així ho requereixen,
Tenim una banca privada, com us deia, líder. Vam combinar creixement orgànic dia a dia amb la compra d'un gran negoci de banca privada, Morgan Stanley. A vegades els de fora també els hi va malament i aprofitem per comprar, i ho hem integrat molt bé. En banca de pimes exactament igual. Tenim 830 oficines amb gestors especialitzats. Tenim un producte per a aquelles empreses ja més grans, que és Caixa Empreses. Estem creixent en factoring a raó del 31% aquest any, els anys anteriors fins i tot més. En confirming estem creixent un 21%, amb avals internacionals i cartes de crèdit un 51%. I és normal, els clients el que volen és bon servei i gestió especialitzada. I una sèrie de corbes, jo sóc un venedor, a vegades em passo i demano excuses, que demostren com hem estat creixent durant aquests anys. Factoring, confirming, crèdit, són quotes de mercat. Vull dir, amb factoring i confirming ens hem mogut del 7 al 12,5, del 7 al 12,5, en 3 anys. I crèdits empreses del 6 al 9. I amb ICO ens hem mogut del 7 al 12. I en comerç internacional del 8 al 13,3. Són creixements molt i molt importants que hem fet a la Caixa. Insuficients si això continua. Aquí ho teniu, per exemple, érem, és igual, no sé què érem en factoring, ara ja som tercers quarts, en Servei Nacional de Compensació som líders d'Espanya, Fons d'Inversió som tercers, Plans de Pensions segons, Assegurances segons, primers en vida, i tenim un risc controlat. Evidentment que tenim problemes de risc, evidentment, són els problemes dels nostres clients, els problemes dels nostres clients. I patim i ho gestionem, però ho gestionem amb una gestió de clients. Tenim un ratio de morositat i de cobertura més que raonable, molt millor que la mitjana del sector, però destinem milers de milions a cobertures com tot el sistema financer. Tenim una solvència líder i una liquiditat líder, i més que mai ens cuidem de l'obra social. I com que aquesta crisi és una crisi molt important, estem tots molt volcats a fer de l'obra social el més social possible. I amb això acabo. Com a conseqüència d'aquesta crisi, nosaltres hem fet dos desenvolupaments sostenibles en el temps. Evidentment que s'ha de posar diners, és igual, en un menjador, o en un tema d'integració laboral, o en un programa de vacunació a Espanya i a l'Àfrica. Però això comença i s'acaba en aquell moment. Però hem fet dos desenvolupaments sostenibles, que és un valor molt contemporani. Un, que és habitatge assequible, habitatge per gent jove i gent gran. Escolti, i els del mig, miri, jo què vol que li digui, pues que se n'ocupi un altre. Però el 50% del jovent estan a l'atur, i això és molt greu. I nosaltres tenim un programa que ha començat, és igual, estem ja pràcticament a 2.000 i pico habitatges, amb vivenda molt digna, per gent gran que hi són i que la tenen llogada i que estaran fins que vulguin, i gent jove que hi són mentre siguin joves. I esperem que algun dia marxin i altra gent pugui ocupar, per això és sostenible, que paguen un lloguer petit, però que amb això mantenim aquests pisos i podem anar fent vivenda social. I a l'altre, que ha sigut un èxit extraordinari, sobretot a nivell europeu, encara aquest dematí venien a veure'm a mi, a primera hora del dematí, per parlar d'aquest tema, que és Microbank. Hem fundat un banc i hem decidit que teníem que averiguar si hi ha lloc per la microfinança a Europa i dins d'Europa en un país com Espanya. Això no és la microfinança que tots coneixem, això és microfinança a l'europea. I per tant hem fundat un banc de veritat, regulat pel Banc d'Espanya, faltaria més, amb aportació de capital, que amb els seus 7, 8, 9, 4 anys passa ja dels 400 milions d'euros de concessions, el crèdit mig és 6.000 euros, el màxim de crèdit són 25.000 euros, dos terços és crèdit a famílies, persones amb dificultats extraordinàries, un terç microempreses, ESADE ens ha certificat que aquelles empreses en aquests 4 anys que han tingut crèdit nostre, en aquests moments tenen 22.000 llocs de treball vius, perquè els llocs de treball es creen en petita i mitjana empresa, no ens equivoquem. La clau està en la petita i mitjana empresa i en la microempresa, perquè els grans llocs de treball, les grans masses ja hi són. L'únic que passarà en el món és que es reduirà, eficiència, tecnologia, etc. N'hi ha 22.000, tenim un rati de morositat millor que el de la Caixa,